L'Oficina Jove de l'Alt Urgell ha acollit aquest dimarts la signatura del conveni de col·laboració en matèria de joventut entre l'Ajuntament de la Seu, el Consell Comarcal de l'Alt Urgell i el Comú de Sant Julià de Lòria. D'aquesta manera es tradueix a les institucions una col·laboració que ja existeix entre la societat civil que organitza activitats conjuntes a les dues localitats. I creiem que valia la pena de fer aquest conveni no només per afavorir i aprofundir en aquestes relacions, sinó perquè, a més, també entenem que els recursos d'una i altra banda de la frontera, si els posem en comú, en podem treure més rendiment, que en definitiva és el que busquen les pròpies administracions, no? Ajudar, en aquest cas, en el procés d'emancipació de la gent jove, amb recursos de formació, amb recursos vinculats també a l'habitatge, a la feina, al lleure, a la cultura, etc., que si ajuntem els d'una banda i els de l'altra, molt probablement podrem donar un millor servei, en aquest cas, en els nostres ciutadans i en els nostres joves. La col·laboració entre Sant Julià i la Seu serveix alhora per optimitzar els recursos de les dues corporacions locals. Jo crec que és bàsic que aquesta col·laboració es porti a terme també pel moment que estem vivint tots plegats, no? Perquè optimitzem molts recursos, optimitzem recursos humans i també materials, i sobretot perquè tant uns com els altres estem fent bona feina i aquesta feina s'hauria de plasmar amb aquesta col·laboració conjunta, no? A tall d'exemple, aquest conveni ha d'ajudar a coordinar les agendes de Sant Julià i la Seu i evitar que es contraprogramin amb els mateixos actes. De vegades ens trobem que uns programen una cosa i uns altres programen una altra cosa que té un interès per un públic, pel mateix públic al mateix dia. Té poc sentit, això. Potser a l'hora de programar activitats, ja sigui culturals, ja sigui lúdiques, ja sigui formatives adreçades per la gent jove, situar, i això també ho diu el conveni, situar una relació d'agenda entre una i altra banda de la frontera pot ser un efecte molt positiu. La col·laboració també s'extendrà a la formació i en la cessió de materials i instal·lacions entre les dues institucions.